Joana! M'agradaria jugar ara a dirigir l'orquestra, però no puc fer-ho soles. És un joc molt divertit per a fer en grup. Només necessitem ganes i, si volem, música. Ens distribuïm per la sala. Ens hem de veure bé. Una persona comença a fer un ritme. I la resta l'hem de seguir. Després, i sense parlar abans, altra persona canviarà de ritme i la resta l'haurem de seguir. L'objectiu d'aquest joc és que no es note qui ha canviat. Com sempre, concentrats i connectats.